anem baixant per aquest camí, just al costat d'un pi, que tenim just aquí davant tinc un pi, veureu un petit corriolet, un petit caminet que s'endinsa al bosc, que sembla que hagi d'anar gairebé cap a través. És per aquí on ens hem d'endinsar per arribar a la pedra de Collserola. Bé, ja hem arribat al costat d'aquest pi que serveix de referència. Si ens acostem trobem aquest gran bloc de pedra, que pot semblar un bloc de pedra a la mar de normal, no? Un quadrat al mig de la muntanya. Però si ens fixem, hi ha coses de la pedra, si ens acostem, que veurem que no són coses fetes directament per la natura. No és un accident geològic, sinó, per exemple, aquestes cassoletes que es veuen aquí, aquests forats. Es nota que són massa perfectes per ser naturals. Segurament el que se sap és que això eren unes cassoletes rituals. Aquí posarien algunes coses per fer rituals i alguns tenen unes formes que no són gaire adients per estar fetes per la natura, com per exemple veiem que algunes tenen una forma més o menys triangular amb una base i fins i tot veiem que l'escletxa, que potser no ho sabem, però aquesta escletxa podria ser perfectament natural, però coincideix amb algunes de les cassoletes. No sabem ben bé què es feien a una pedra d'aquestes, però el que està claríssim és que alguna funció màgica, ritual o religiosa tenia aquesta pedra. En concret, aquesta pedra d'aquí és l'única pedra megalítica, l'únic monument megalític que tenim al que és el terme municipal de Barcelona, o sigui que és una peça única. Està perduda aquí al costat i normalment la gent no el coneix. Clar, ara si mirem al nostre voltant veurem que tot això són boscos, però antigament segurament aquests boscos no estarien, aquesta muntanya seria una mica més pelada i normalment aquest tipus de monuments es troben en llocs elevats en els quals tindrien una visió, diguéssim, privilegiada i es feia servir per fer certs rituals socials. O sigui que ens hauríem d'imaginar que en aquesta pedra de Collserola, que és com se li diu ara, doncs es reuniria molta població del voltant per fer aquests rituals. Exactament no sabem quin tipus de ritual, però la qüestió és això, és un monument curiós que està enmig de Collserola, això està dins de Barcelona, això és Barcelona, encara que sembli que hi ha tants arbres, és el terme municipal de Barcelona i jo crec que val la pena visitar-ho.